Els nois que triomfen en les relacions amoroses i sexuals sovint els anomenem machos o machitos. Per què? Quin comportament tenen la majoria d'aquests nois exitosos quan lliguen? Primer, la seguretat en si mateixos. Acostumen a anar a saco, és a dir, entren a les noies de forma invasiva, per exemple, fent judicis sobre el seu cos o sobre la roba. Aquesta seguretat també es mostra a través de la insistència, perquè el noi machito no accepta un no per resposta. I aquí tenim un problema, perquè amb aquesta insistència de vegades passa a comportar-se com un assetjador. Segon, no afronten la realitat tal com és. El machito sovint s'inventa històries que són mentida abans de reconèixer que una noia no vol estar amb ell. Segurament alguna vegada heu sentit: crec que tenia un mal dia, per això m'ha dit que no. M'és igual, perquè en el fons a mi no em molava. Jo, ties, així. Què? No entenc res. Però potser un dia aquest noi es cansa d'haver de complir el mandat de la masculinitat i davant d'un no ho accepta. Bravo! I explica als seus col·legues que no ha triomfat. Bravo! Bravo! Però quan ho fa, un col·lega, també de l'espècie machito, li diu: hòstia, tio, ets un pringat? Que pringat? Hòstia, que pringat! Llavors, automàticament, en sentir la paraula pringat, ell torna a fer el mateix teatre de sempre. Que una noia et digui que no vol dir que no siguis un tio interessant. Hi ha gent a qui li agrades i gent a la que no. Però recorda, insistir és agredir. Ei, ets fan de l'Oh My Goig? Vols saber-ho tot sobre la teva sexualitat? Al canal de YouTube de BTV trobareu els videoblogs, les playlists, els tallers als instis, la ficció i molt més. Subscriu-t'hi i no et perdis cap dels continguts del programa.